I a aquesta hora aprofitem que tenim a l'estudi la regidora de Cultura, la Bàrbara Anglí, per fer un repàs i un balanç també de com va anar aquest rebombori 2025, perquè hi ha ganes de festa major i aquest rebombori també ens portava un munt d'actes per començar a fer gresca i a fer xerinola. Bàrbara Anglí, com estàs? Molt bon dia. Hola, bon dia, què tal? Quina nota li posem a aquest rebombori? Quin balanç en feu des de l'Ajuntament? Una nota alta, la veritat, perquè recordeu que l'any passat ens va ploure, per tant, teníem un regust una mica de l'any passat que no havíem pogut fer el del dissabte al vespre. Aquest any el temps esplèndid, per sort, tot i que el dissabte a la tarda es va començar a ennuvolar, però va anar tot molt bé. Vam tenir la incidència d'haver de canviar de plaça amb la nit del divendres per lo de la filmació de l'antic Ajuntament, però el canvi de plaça, què us diré, a nivell dels balladors, perfecte, perquè és una plaça enorme, plana, recta, sense arbres. I a més tenim aquella glorieta, no?, que és com fet exprés perquè hi fem coses de música. Però sí que és veritat que la plaça de l'Ajuntament fa més caliu i allò que tu veus a la plaça de l'Ajuntament ple de gent, en aquella plaça doncs no s'hi veia tant i quedava més desenyalat, però estava ple de... Sobretot gent jove, moltíssima gent jove, ballant els balls folk, el grup boníssim, i molt contenta del primer dia. Vam estrenar Trabucaires també, a l'inici algunes persones estaven com molt desconcertades, però molt bé, fins i tot vam arrossegar gent que ens va seguir fins al porxo de l'Alió. Després vam tenir el correfoc infantil, amb les colles infantils de Bòlit, amb moltíssima gent, com sempre, molt bé. Coneixeu el tema de la filmació, Bàrbara? Sabeu del canvi? Sí, la veritat és que era un tema que es parlava ja feia unes setmanes, no? I jo sempre pensava, ai, doncs pumba. Perquè ens sorprenia, no?, que passés per davant la filmació, que l'acte, que hagués de ser sí o sí. Bé, al final són aquelles coses que passen i que també suposo que no hi havia moltes dates possibles i per sort ho vam saber amb temps suficient per fer el canvi d'ubicació. Sí que és veritat que hi ha gent que no se'n va assabentar, llavors el divendres estaven esperant que comencés el ball folk i no començava. Està molt buit, això, no? Sí, no? Està molt buit. Ostres, això vol dir que ja sabeu que el rebombori havia de passar i no. Sí, bueno, coses que passen, vam poder ens adaptar, vam poder anar a una plaça on també hi havia bars, hi havia bars oberts i hi havia una mica de caliu, però clar, no és el mateix. Però ja està, ho vam salvar i després el dissabte les portes obertes a Campmanent, molta gent entrava a la masia per veure bé com ha quedat això, no? I llavors hi havia moltíssima gent a fora, també moltes famílies, molts tallers infantils, va anar molt bé. Després, bé, el dissabte a la tarda, les atabalades no van poder fer la tabalada que estava prevista perquè no havien pogut accedir a l'espai. Hi va haver un canvi de pany, no?, del qual no... No ho sé, això encara, perquè això és el que ens havia arribat. La veritat és que això és el que en principi semblava, perquè és el mateix que els havia passat feia poc, no?, també amb un bolo que tenien, però després parlant... Jo en aquests moments desconec exactament el que ha passat. Ho hauria d'haver preguntat, tampoc sabia que parlaríem d'això. Ho volia preguntar aquest matí, no sé ben bé què va passar. Però la qüestió és que no van poder accedir al seu material i no van poder fer la tabalada. És una llàstima, perquè, clar, hi ha moltes colles de tabals a premiar, de bòlit, llavors sempre s'ho reparteixen molt perquè puguin sortir durant l'any. Però, bueno, mala sort, són coses que passen, encara no sabem exactament quin va ser el motiu. Hi ha hagut una descoordinació, segur, no? Sí, o ja, què sé, potser no hi ha cap culpable i el pany s'ha espatllat, saps? Però sí que és cert que en aquell moment doncs, no vam poder-ho resoldre. Però la resta de la cercavila va anar molt bé, amb algunes colles convidades. El sopar a la plaça d'Ajuntament, increïble, eren quasi 400 persones sopant. Tot va anar molt a l'hora de recollir en 5 minuts la plaça va quedar buida de taules i cadires, o sigui que gràcies a la gent per ser tan participativa. Les colles convidades molt contentes d'haver vingut. Sé que s'han establit ja intercanvis i que alguna colla de Premià anirà a fer bolos per Catalunya. De fet, els panderos van venir perquè els van convidar, els panderos de Premià, quan es van coincidir a Montserrat, una colla molt potent i amb moltes ganes de fer coses, i fins i tot van fer un ball conjunt. Els grups al vespre molt bons. La veritat és que el grup Trèvol va sorprendre per la seva qualitat musical. No era un grup que ballessis molt, no? Però en canvi la gent realment va quedar... O sigui, la plaça estava plena, molt bé. El segon grup també l'ha portat i després el DJ. I el diumenge al matí el Cercavila, el rebombori infantil, amb totes les colles de petits,
què t'haig de dir? Fantàstic. Enamorada de la cultura popular, és una festa molt de premiar, molt consolidada ja, em sembla que és l'edició 22, per tant, si penses que quan les meves filles eren petites a Premià hi havia els gegants i poca cosa més, doncs tot el seguici que tenim ara mateix, no? El diumenge al matí vaig poder veure ja dintre del pessebre de Can Manent els 2 gafarrons, no? A dintre, un goig, molt contenta, la veritat, ha anat molt bé. Moltes gràcies a tothom que hi ha participat, a Debòlit i a totes les entitats que sumen per fer el rebombori i tot el que passa a Premià. 3 preguntes. 2026, si no plou, tornem a la plaça de l'Ajuntament, no? Sí, si no hi ha plau. I no passen altres coses, no se sap mai. Però que en principi el seu lloc és aquest. En principi el lloc, sí. Molt bé. Amb les atabalades imagino també que hi haurà un contacte, no? Sí, De nou, perquè tot torni a la normalitat. Evidentment, pobre, sí, clar que sí, que no torni a passar més això, evidentment, sí. I d'altra banda també preguntat-te per això, per Can Manent, que per fi pot obrir portes, no? D'aquella manera encara queden alguns serrells, però imagino també que hi ha orgull. Sí, molt contenta. La veritat és que aquestes obres que havien d'acabar-se a finals de desembre, que llavors, no, una mica més, i que jo deia, bueno, però pel rebombori no patiu, i ens ha anat del canto d'un duro, la veritat, perquè l'última setmana encara canviant portes i fent neteges. No m'ho puc creure, que estem ja al juny. Però sí, finalment, hem pogut fer les portes obertes pel rebombori i encara queden coses ara per endreçar i començar ja doncs, tot el que és el tema de la museïtzació, que diguéssim que sobre el paper i sobre el cap, diguéssim, ja està molt avançat, però clar, fins que no teníem la finca, la casa acabada, veient realment com queden les alçades, els elements, tot plegat, doncs ara ja sí, anar per feina i acabar ja la museïtzació. Perfecte. Doncs ara ja ens centrem en Festa Major, no? També, Bàrbara? Festa Major també. Perquè hi ha ganes, no? Vull dir que també ens serveix com de prèvia per Festa Major, no? Que és el proper que vindrà així a tall gros. Exacte. Vull dir, passaran moltes coses abans, però... Sí, el meu equip de cultura dalt, pobres, no paren de treballar. O sigui, acaben de sortir del rebombori i estan tancant programa de Festa Major. O sigui, sempre a tope. No sé com aguanten, perquè amb tantes coses que fem a Premià, pobres, però la veritat és que sí, ara ja amb la Festa Major, tancant temes, tancant programa, perquè queden, 4 setmanes, 5 setmanes, molt poc. Per tant, sí, moltes ganes de festa, d'estiu i de viure-ho doncs, aquí a Premià. I tant. Gràcies pel balanç, Bàrbara, que vagi bé. Gràcies a vosaltres.